curiosa, simpàtica i imaginativa celebració de la Setmana Santa a Llançà, un grup de veïns del carrer Ebre ha proposat una processó ben original, amb una nina vestida de verge, moltes flors i un vehicle teledirigit. Des dels balcons s'ha aplaudit aquesta celebració la nit del Divendres Sant, dient que habitualment Llançà celebra la processó del Via Crucis.